l'Ajuntament d'Alzira ha instal·lat 8 desfibriladors semiautomàtics externs, que s'ubicaran en diferents instal·lacions municipals, tal com en la piscina municipal coberta, en els poliesportius, al Gran Teatre, també a la Casa de la Cultura, Trinquet, i per últim a la Clau. A més d'un desfibrilador portàtil que tindrà la policia local del municipi. Aquesta ha sigut una decisió presa per l'Ajuntament d'Alzira dins el seu pla per fer una ciutat i una organització saludable. I és per això que ha instal·lat desfibriladors fixos i un altre mòbil per a ús públic en cas d'emergència. Quan hi ha una aturada cardíaca, un metge fent un massatge pot recuperar un 5% dels pacients, mentre que qualsevol persona amb un d'estos desfibriladors pot arribar a salvar el 75%. Per a utilitzar-los correctament és importantíssima la formació. Per aquest motiu, s'ha format a diverses treballadores i treballadors públics per a donar suport davant un cas d'emergència. És primordial reaccionar ràpidament si es produeix un accident cardíac. Amb la instal·lació d'estos aparells, Alzira es convertirà en una de les ciutats pioneres en aquest àmbit.